Aquesta imatge que veuran ara mateix, en principi, té els dies comptats. Perquè Junqueras i Colau van desencallar ahir el tancament de la Model, això sí, sense cap data de clausura concreta. I és que, evidentment, les dues parts saben que, històricament, l'anunci del tancament s'ha anunciat o s'ha fet en 5 ocasions des del 84 fins al 2017. Clar, si en 30 anys, 33 anys, s'ha anunciat 5 vegades, aquesta la cinquena, realment. L'any que ve es començaran a construir dues noves presons, que són imprescindibles per poder treure aquesta. I, per tant, la Model s'ha de transformar en diferents equipaments. Perdó. Al barri ja han posat, això sí, el compte enrere. Tu has parlat amb els veïns, Elma. Bona, Josep, doncs sí, la veritat és que no s'acaben de creure que la Model marxarà perquè, com bé deies, porten 30 anys lluitant perquè així sí. Per una banda, demanen que els presos siguin traslladats al seu propi bé o per les condicions en les quals viuen, que creuen que són denigrants i perquè les instal·lacions estan quedat obsoletes. I per altra banda, perquè fa molt temps que demanen equipaments pel barri i creuen que aquest espai, que té unes 3 hectàrees, pot ser un bon lloc on fer-los, per exemple, una residència d'avis o una escola bressol. I com veieu aquí al meu darrere, estem precisament en un dels punts que han capitalitzat els veïns per explicar les seves reivindicacions, que són aquestes dels usos que es podrien fer aquí. Aquí veiem un mural on diu de presó Model a Model de transformació. El que no sabem és si hauran de canviar aquesta data, perquè de moment les seves reivindicacions no tenen una data fixa. Com bé dèiem, l'únic que està fixat al calendari és l'inici de les obres dels dos nous centres penitenciaris que han d'acollir els presos que ara mateix estan aquí, que serà a partir de l'any vinent. I fins aleshores, doncs, els veïns viuen aquest temps amb una certa resignació, amb paciència d'alguna manera, i els comerciants una mica amb molts dubtes de si aquest canvi els afavorirà o no. Es verdad que pienso que no es el mejor sitio. Yo creo que quizá más alejadas del centro están mejor. No, a mí no me molesta, no me han molestado mai. Y al contrario, yo tengo negocio con la gente que trabaja dentro y así, pues venen a comprar. Pero eso no podemos hacer más nosotros. Només et dic que jo fa 46 anys que vinc aquí i em van dir que la traurien. Un dia o altre la trauran, però jo crec que ja no ho veuré. Familiares que visiten pues van passant aquí, però sí que és veritat que hi ha un poc de miedo. I penso que s'hauria de conservar aquesta memòria i fer honor a aquests homes i aquestes dones que van lluitar i que van passar aquí molts anys tancats. No? També depèn del que posin aquí davant, no? Perquè això també no és el mateix pues, que hi hagi un parc que hi vingui de tant en tant a passejar algú o que posin un lloc de pisos. Pues sí que generaria un moviment a la zona, un moviment de cara als negocis millor. D'aquest conveni, el que no volem extreure en són promeses, en volem extreure fets concrets, i el que està clar és que avui comença el compte enrere pel tancament de la presó Model. Conseller, bona nit i bona hora. Hola, bona nit. Compte enrere fins quin dia? Doncs fins que es pugui tancar. I jo entenc... Ui, que ja m'ho comença a rebaixar. Sí, ja m'esperava, diguem-ne, aquesta reacció, i per tant, per això ho vull explicar. Quan estem veient que el primer acord va ser el 84, n'hi va haver un altre el 96, un altre el 2009, un altre el 2015, convindrà que, amb tota voluntat de creure-me'l, sigui escèptic. Per això mateix, i ho entenc perfectament, i fixi's si ho entenc, que és aquesta exactament la raó per la qual ahir, quan l'Ajuntament de Barcelona i el Govern de Catalunya vam signar el conveni que ha d'acabar amb el tancament de la presó Model i el tancament de la presó de Trinitat Vella, a propòsit, no vam voler posar-hi una data concreta, justament perquè l'afegiríem en aquesta llista de 5 dates que comentaves fa un moment i que, per tant, és fàcil, entenem, que la gent pensi que aquesta pel·lícula ja l'ha vist i, per tant, no té cap motiu per creure que aquesta serà la data definitiva. Justament, el no posar-hi una data, nosaltres, que ens permet explicar, no pas vendre fum ni vendre promeses que no volem complir, sinó explicar el següent. El que vam signar ahir va ser un conveni. Un conveni l'hem de contraposar amb el darrer acord que hi havia, que es va materialitzar en un protocol. Un protocol és un instrument que el que fa és definir objectius i definir bons propòsits. El que vam signar ahir és un conveni el que estableix obligacions, obligacions per les parts, les obligacions també de Barcelona, les obligacions que té el govern de Catalunya. Estan concretades aquestes obligacions del conveni. Aquestes obligacions passen a dues presons noves. Aquestes obligacions... Sense les quals no es pot tancar la Model. Correcte? No necessàriament. Passen, és a dir, el tancament de la Model no resol en aquest conveni. El que vull dir és
que la decisió de tancar la Model no és una decisió que correspongui a l'Ajuntament, sinó que correspon en aquest cas al Departament de Justícia. Per tant, no és aquest l'instrument on hem de precisar el dia i l'hora en què es tanca la presó Model. Però vostè la vol tancar, la Model? La Model la tancarem. És clar que la vull tancar i tant de bo la pogués tancar demà mateix. Per això aquest conveni, i si em permet explicar, perquè la gent entengui quin és l'abast d'aquesta signatura d'ahir, concreta exactament quin és el dibuix, quina és la foto final i què ha d'anar passant fins que la Model i Trinitat Vella es puguin tancar. Per exemple, en el termini d'un mes s'ha de formalitzar l'escriptura de compra-venda del solar de Trinitat Vella que l'Ajuntament de Barcelona adquireix. L'adquireix per 5,5 milions d'euros, diners que destinarem, òbviament, a la construcció del nou centre obert a la zona franca. També, dins d'aquest any 2017, l'Ajuntament de Barcelona cedirà gratuïtament a la Generalitat de Catalunya aquests dos solars on s'han de construir aquests equipaments penitenciaris, solars que tenen un valor de 18 milions d'euros, i per tant serà en aquests solars en els que es pot projectar, i de fet l'encàrrec de projectar aquests edificis es farà ja de forma immediata. Per tant, per exemple, el centre obert, licitarem la redacció del projecte de forma immediata, perquè el pla funcional d'aquest centre obert està definit. Licitat el projecte, redactat el projecte, es procedirà a l'adjudicació de les obres, que això ens situarà en l'any 2018, i per tant, durant l'any 2018 s'adjudicaran aquestes obres i s'iniciarà la construcció de les obres, i en el termini que estableixi el projecte s'executaran, es construirà i s'obrirà. Per tant, m'està dient que ràpid, a veure, fent una composició, tenint en compte que els calendaris administratius són llargs i feixucs, i sempre esperant que no hi hagi desitjant, que no hi hagi cap entrebanc, si es començaran les obres de les dues presons el 2018, vol dir que difícilment s'hauran acabat abans del 2020. Probablement aquest sigui el calendari exacte. Per tant, vostè em deia abans, no necessàriament és imprescindible que aquelles presons... No necessàriament em referia a la Model, no? No necessàriament em referia en el conveni que vam signar ahir, no és el que ha d'establir quin dia i quina hora, perquè l'instrument en el qual s'hagi de fer això no cal, diguem-ne, acordar-ho amb l'Ajuntament perquè era d'una altra naturalesa aquest conveni. Llarga vida a tots els veïns, però agafem aquella senyora que honestament diu no ho veuré pas. Bé, jo crec que la nostra obligació és desmentir aquesta senyora i jo li asseguro ben francament. Nosaltres ahir no, i almenys parlo clarament pel que represento, que és el govern de Catalunya, no teníem la més mínima voluntat d'haver de justificar-nos amb converses com les que tenim ara de si volem vendre fum o no volem vendre fum. Jo crec que vendríem fum si posem una data, a més una data que pogués no ser creïble i que, per tant, ens suméssim a aquesta dinàmica de fins a 5 o 6 vegades s'han anunciat acords que finalment no s'han complert. El que fixa aquest conveni són els termes, totes les coses exactament que han d'anar passant fins a aconseguir la foto final del tancament d'aquests dos equipaments per retornar també aquests espais a la ciutat i poder fer tots aquests equipaments que, en aquest cas, serà l'Ajuntament de Barcelona que decidirà què hi ha de fer. Ha anunciat que es construiran habitatges socials a Trinitat Vella, ha anunciat que es construiran diversos equipaments a l'esquerra de l'Eixample, i en aquests compromisos, que alguns tenen calendari, perquè forma part del compliment de l'obligació de les dues parts, es va definint quins són els passos, que finalment serà exactament un dia i una hora, o exactament un dia i un altre, que es tancarà la presó Model. Creiem que és més prudent, justament per no generar expectatives falses i perquè certament tenim el convenciment que aquest és el conveni que definitivament acabarà amb el tancament d'aquests equipaments penitenciaris, per això ho vam signar. I diran, escolti'm, doncs calia signar-ho per dir tot això? Doncs sí, perquè evidentment per acabar una cosa l'has de començar. I començar aquest procés requeria que l'Ajuntament i el Govern de Catalunya establissin exactament en quins termes s'ha d'anar desenvolupant. Deien al termini d'un mes l'escriptura de compra-venda, en les properes setmanes també el Govern de Catalunya adoptarà l'acord per garantir el finançament del centre obert, s'encarregarà de forma immediata el primer projecte del centre, de l'altre centre penitenciari, i per tant hi haurà en les properes setmanes i mesos un conjunt d'accions concretes que tindrem oportunitat d'explicar i de demostrar, que posaran el compte enrere en el tancament de la presó Model, i certament ho situarem en un punt de no retorn. I aquest és el compromís ferm del que som conscients, que molta gent que m'està escoltant jo sé que no em creu o que dubta. Per tant, jo li puc explicar el que honestament penso. A partir d'aquí queda a criteri de la gent que pensin que això va de debò o no. Jo li puc garantir que això va de debò. Acabo d'escriure 2020. Ho signaria?
El que vam signar, el que compta, és el que vam signar ahir. Jo entenc que ara queda magnífic, diguem-ne... Queda televisiu. Queda molt televisiu. No, més enllà del paper, 2020, vostè veu Barcelona... Vostè veu la ciutat de Barcelona sense la presó model l'any 2020? Estic parlant a 4 anys vista. És possible que aquesta... És probable, però... també? És probable. Possible i probable. És probable. El que, abans el que és seria segur, vendre fum. Abans seria vendre fum. Abans seria vendre fum explicar que s'ha construït una nova presó. Sí, ja. Seria vendre fum dir que abans del 2020 tindrem aquests centres construïts. Per tant, és així, 2 i 2, 4. Jo li asseguro, de veritat, que el que vam fer ahir... Jo me'l vull creure, eh? Sí, sí. Jo me'ls he volgut creure a tots. El que passa és que les circumstàncies històriques són les que són. Ens podríem haver plantejat posar-hi una data. I, per tant, què aportàvem de nou? Jo sé que és més fàcil de defensar una data, perquè al final, quan has dit la data, després la gent pot decidir si et creu o no et creu, i aquí s'acaba el recorregut de la història. No posar-hi una data obliga, segurament, a donar més explicacions, i d'això n'érem ben conscients abans de fer la signatura de l'acord i, per tant, de no precisar aquesta data. Però jo li asseguro, la importància de l'acord signat ahir amb l'alcaldessa de Barcelona, amb el vicepresident i jo mateix, estableix clarament els passos que cal anar seguint perquè això, que és molt complex, perquè moure aquests equipaments té moltes dificultats, els passos que cal anar seguint perquè un darrere l'altre acabin conduint-nos a la foto final. Per tant, no tinc cap mena de dubte que aquest és el darrer conveni que s'assignarà. Entre altres coses, pel que li deia, té el valor de conveni. Vol dir que estableix perfectament les obligacions de cada part. No queda a criteri així, per exemple, en un canvi de govern a l'Ajuntament de Barcelona o en un... al govern de Catalunya. Doncs qui governi creu que aquest no era un acord adequat, no pot unilateralment modificar-lo, només té l'oportunitat de complir-lo, perquè a qui vincula no és els que el vam signar ahir amb noms i cognoms, vincula les administracions, i per tant, si les dues administracions es tornen a posar d'acord en fer-ho diferent, ho faran diferent, però si no, s'executarà en els termes que ahir, de manera molt precisa, vam establir. Com que tinc al davant el conseller de Justícia, és ineludible que, més enllà d'aquesta qüestió, que és molt important, li parli de l'acció judicial. Avui, com sap, el fiscal del Tribunal Suprem ha demanat, a través d'un escrit d'acusació contra Francesc Homs, 9 anys d'inhabilitació pel 9-N. I ell fa uns instants, en roda de premsa, ha dit això. Avui la Fiscalia diu, aquest senyor se l'ha d'inhabilitar, vol dir se l'ha d'apartar. Doncs jo dic, jo no em penso apartar perquè m'ho digui la Fiscalia, l'Estat o el Tribunal Suprem. Em faria fàstic formar part d'un sistema polític on per posar urnes t'inhabiliten i per manipular a la policia i a la Fiscalia et donen càrrecs. Ajuda la pedagogia de la separació de poders d'un estat democràtic aquestes crítiques des del legislatiu cap al judicial? El que segur que no ajuda a aquesta pedagogia és que es persegueixin els càrrecs polítics per la seva acció política. La Fiscalia és un òrgan que està en dependència del govern i, per tant, al final, quan la Fiscalia acusa, és perquè té la instrucció d'acusar, i aquí és on rau, des del meu punt de vista, i crec que des del punt de vista de molts ciutadans de Catalunya, aquest ús partidista de la justícia per aconseguir finalitats polítiques. Utilitzar els tribunals, utilitzar els instruments de l'administració de justícia per poder recolzar determinades posicions polítiques és un carreró sense sortida, és un carreró que mai donarà una resposta política, una resposta adequada a una qüestió que és de naturalesa política. Però una cosa és què perseguia el 9-N, l'altra cosa és com es va fer el 9-N. Que la persecució del 9-N sigui una finalitat política és òbvia, però es va fer vulnerant, segons la Fiscalia i segons la instrucció, unes lleis. Per tant, si es vulneren unes lleis, encara que sigui finalitat política, l'element d'exemplaritat on queda? Bé, que es van vulnerar unes lleis, de moment ho diu la Fiscalia. No ho ha dit cap sentència. No, i la instrucció. I la instrucció, però no ho ha dit cap sentència. Per tant, és un supòsit que es vulnerin les lleis i, en tot cas, és una interpretació jurídica. Vull dir que s'emprèn una acció judicial com a conseqüència d'un fet presumptament delictiu, si se'm permet, que té l'empara de l'acció política, és obvi. Que no és menor. Que no és menor, evidentment. Però que, en tot cas, no deixaria de ser
i així hi ha indicis, per això hi ha aquests indicis de delicte, una vulneració de la llei. Aquí estem en el debat que, en fi, que estem arrossegant des de l'endemà del 9-N. De si hem matat algú o hem robat una cosa. No estem discutint això, que al final és un fet mesurable, diguem-ne, i fàcilment contrastable. Aquí el que estem fent és una valoració d'un acte polític que, en una primera instància, la Fiscalia de Catalunya, i això val la pena subratllar-ho, va deixar clar que considerava que els actes que ara han estat motiu, finalment, de querella, no eren constitutius de delicte, i que recordin els espectadors que la Fiscalia de Catalunya va desestimar presentar aquesta querella, i va ser per aquest motiu que es va traslladar la qüestió a la Fiscalia General de l'Estat, i va ser la Fiscalia General de l'Estat qui va ordenar la presentació d'aquesta querella. Per tant, i que va acabar dimitint el fiscal general de l'Estat. Efectivament. Encara que va dir que no era per aquestes raons, però ningú se'l va creure. Per més que ho vestim de rigor jurídic i de presumpció de no sé què, la realitat és que no són fets en què la interpretació sigui òbvia. És evident que, per exemple, la Fiscalia de Catalunya ho va interpretar inicialment d'una manera diferent de com ho va interpretar la Fiscalia General de l'Estat, i va ser per instrucció de la Fiscalia General de l'Estat que la Fiscalia de Catalunya va interposar la querella. La Fiscalia no descansa, perquè més enllà d'aquesta qüestió que ara contestava el propi Francesc Homs, li demana 9 anys d'inhabilitació, avui ens llevàvem amb una notícia que aporta Josep Maria Brunet a La Vanguardia, segons la qual Carme Forcadell podria haver d'afrontar una segona causa, una segona querella, ara per permetre que es votés l'acord pel referèndum el 6 d'octubre al Parlament. El Tribunal Constitucional va suspendre aquell acord, però ara es vol portar la presidenta dels tribunals per desobediència i per presumpta prevaricació. I a diferència de la primera querella, Josep Maria ara no hi aniria sola, sinó que l'haurien d'acompanyar els membres de la mesa que van acceptar que es fes aquella votació. Sí, és així com tu dius. Ja en aquella primera ocasió la Fiscalia es va pensar si extenia a altres persones les acusacions d'aquests dos delictes de desobediència i prevaricació. Ho va voler limitar a la presidenta del Parlament, jo crec que perquè era allò que en diríem una primera andanada. Ara, al veure que el 6 d'octubre passat es repetien votacions sobre fulls de ruta sobiranistes i de ruptura amb Espanya, doncs jo crec que la Fiscalia pensa que s'ha d'anar més lluny i que ja no només s'ha de perseguir penalment a la presidenta del Parlament, sinó a aquells altres membres de la mesa que van estar a favor de tramitar una sèrie de resolucions que, diu la Fiscalia, els grups parlamentaris eren conscients de que contravenien l'ordre anterior en el sentit d'evitar qualsevol debat o decisió parlamentària sobre matèries sobre les que el Parlament de Catalunya, torno a dir, diu la Fiscalia, no té competències. És a dir, de què s'acusa en aquestes persones? Doncs de que, sapiguent que sometien a debat una sèrie de qüestions, de matèries en les que no són competents, perquè un Parlament autonòmic no ho és, doncs, no obstant això, ho van sometre a debat contravenint ordres explícites, directes, personals, que se'ls havia fet per comunicació prèvia, i que, per tant, doncs, van córrer el risc de ser acusats penalment. En fi, no s'ha de ser massa llest. Si veiem el que va passar la vegada anterior, el Tribunal Constitucional va fer allò que l'abogat de l'Estat i la Fiscalia li demanaven. Hi va haver una primera querella contra Carme Forcadell i ella, de fet, va declarar fa unes setmanes al TSJ de Catalunya sobre aquells fets. Ara, jo crec que amb tota probabilitat, d'aquí unes setmanes, tindrem una decisió del Tribunal Constitucional que, entrant en el fons de l'assumpte, anul·larà les decisions que es van prendre al Parlament de Catalunya, que ara estan suspeses temporalment, les anul·larà i probablement sí que remetrà el que se'n diu un tanto de culpa, és a dir, una informació a la Fiscalia perquè ja directament actuï. I jo crec que sí, que hi haurà una segona querella contra Carme Forcadell i els membres de la mesa de Catalunya Sí que es Pot i de Junts pel Sí que van recolzar aquella votació. On portarà tot això? És la gran pregunta, no? En tot cas, Josep Maria, el conseller de Justícia, on creu que portarà tot això? Perquè, mentrestant, hi ha una suposada operació diàleg que ahir va tenir una escenificació amb la vicepresidenta del govern espanyol venint a visitar el vicepresident del govern de la Generalitat. Bé, en tot cas, podríem dir l'operació reunió, perquè l'operació diàleg deu ser que tothom té ganes de parlar de tot, i el que ahir la vicepresidenta va deixar clar és que hi ha coses de les que no se'n pot parlar. Per tant, sí, és un
diàleg una mica peculiar. Jo crec que el que és realment preocupant és aquest ús instrumental que es fa, insisteixo, de la justícia i particularment del Tribunal Constitucional. Que en diem tribunal, malgrat no ser un òrgan del poder judicial, perquè al final els seus membres... No ho havia de ser. Però ara, darrerament, i a partir de, sobretot, d'aquest fet que ells mateixos puguin dirimir, si més enllà de sentenciar, poden condemnar i sancionar directament a alguna persona, ja no sé si se'l pot excloure dels òrgans judicials habituals, no? Permeti'm insistir en una cosa, però bé, en la Constitució mateix, diguem-ne, el poder judicial està en un títol i el Tribunal Constitucional està en un títol diferent del poder judicial. Per tant, és obvi que la funció del Tribunal no és la de jutjar persones, és la d'interpretar la Constitució, i aquesta és la funció que tenen a tots els estats on hi ha Tribunal Constitucional. Per tant, jo crec que és greu que el Tribunal Constitucional assumeixi funcions també qüestionada per alguns membres del Tribunal Constitucional que recentment van resoldre aquesta potestat del Tribunal Constitucional de sancionar polítics que no es portin bé, en termes populars, diguem-ne, fins a 3 magistrats van rebutjar aquesta opció. Per tant, que el Tribunal Constitucional resolgui qüestions com les que està resolent és molt greu. Per què? Perquè el Tribunal Constitucional té, com deia, una funció essencial, que és interpretar si les normes, si una norma s'adequa o no a la Constitució. Aquesta és la seva funció. El que no pot fer un Tribunal Constitucional és decidir si una opinió, si un posicionament polític d'un Parlament o si una llei que es comença a tramitar però que encara no és una llei, perquè fins que no ha estat aprovada no és una llei, es pot tramitar, es pot votar, es pot opinar. Això, des de cap punt de vista, i menys des d'un punt de vista purament democràtic, es pot acceptar. Josep Maria, alguna cosa més sobre el que diu el conseller? Sí. No, saps què passa? Sí, jo he tingut el gust de poder parlar-ne amb el conseller d'aquestes coses i, per tant, sí, conec el seu punt de vista i em sembla raonable, però, a veure, aquí hem de també entendre que cada institució se sent cridada a fer el paper que li pertoca. I jo crec que el Tribunal Constitucional, el que és realment significatiu és que havia actuat per unanimitat fins ara respecte de les, diguéssim, resolucions de caire sobiranista que s'havien aprovat al Parlament. El Tribunal li havia respost amb unanimitat. Aquesta unanimitat es trenca respecte de la llei que els hi permet no sancionar, perquè no és una condemna ni una sanció. La llei ho preveu com una mesura cautelar. És a dir, quan el Tribunal Constitucional arribés a suspendre algun dia un càrrec públic, no ho faria per condemnar-lo, no ho faria per sancionar-lo, ho faria per apartar-lo i permetre que les seves resolucions, les del Tribunal Constitucional, es portessin a terme. Clar, aquí saps què ha passat? Aquesta llei per què s'ha fet? Jo crec que perquè el govern deriva cap al Tribunal el portar a terme accions que tenen un cost polític. El govern segurament doncs, no té ganes de pagar aquest cost polític i pensa, si aconsegueixo implicar el Constitucional, doncs ja seran ells els que se les vegin amb les autoritats que considerin que ens han desobeït. Ara bé, des de la lògica d'una organització política, estatal en aquest cas, que allò que disposa un Tribunal Constitucional s'hagi de portar a terme és natural. És a dir, imaginem que el Tribunal Constitucional un dia doncs acaba concluint, què sé jo, que l'avortament és il·legal, que la llei de plaços, ho dic per posar un tema clar i molt conflictiu, si es practiquessin avortaments, òbviament ho perseguiria. Conseller, volia dir alguna cosa més? En tot cas, si fes això, estaria com a mínim opinant sobre una llei, no sobre una intenció, però jo estic molt d'acord amb el que diu el Josep Maria. El govern espanyol, el govern del Partit Popular, s'ha amagat darrere les togues dels magistrats del Tribunal Constitucional per fer allò que políticament no s'ha atrevit a fer. Però això li ha dit al ministre? Ho he dit al ministre. En públic ja ho sé, però privadament? Privadament, més d'una vegada. I ell li ha admès? Privadament? Privadament, són converses privades i jo no voldria faltar el respecte de cap conversa privada, però jo crec que és més d'un els responsables polítics del govern espanyol que són conscients que la via judicial és un carreró sense sortida, un carreró que no sabem si és molt curt o és molt llarg, però sí que sabem que no té sortida, però perquè la pregunta que jo em faig és, el govern espanyol, quants polítics catalans creu que ha d'inhabilitar perquè renunciem a aspiracions polítiques legítimes i democràtiques? Aquesta és la pregunta que el govern espanyol... Perquè després el problema en venen uns altres. No, és que el problema, si em permet, i sense treure-li cap valor a les seves paraules, el problema no és de quants polítics ha d'inhabilitar. El problema és un problema social. I el govern espanyol és conscient que hi ha
un 47-48% que es va mantenint a totes les enquestes de catalans que estan legítimament per aquesta opció. Per tant, els pot inhabilitar a tots vostès, d'un en un o tots de cop. Però el problema social es mantindrà. Aquest és... No sé si és un problema social o una qüestió política. Perdó, problema social, retiro l'expressió. El sentiment social. Correcte. El sentiment social polític. I evidentment... Per la via d'inhabilitar polítics, aquest 48 que vostè diu, que no sabem en realitat si és un 48, un 55 o un 32, el que sabem segur és que per inhabilitar polítics no passarà al 10%. Per tant, és políticament que s'ha d'afrontar aquesta qüestió. El problema no es resoldrà d'aquesta manera, això ho sabem tots. Evident, per això és un carreró sense sortida. Per això és un carreró sense sortida. I per això, com diu el Josep Maria sovint, també els propis membres del Constitucional estan enutjats. Perquè diuen, escolti, ens estan traspassant a nosaltres unes decisions que haurien de ser polítiques, Josep Maria, no? Sí, bueno, a veure, ells ho han dit inclús en resolucions, ho han dit per escrit, està en les resolucions primeres sobre aquella declaració del Parlament, em sembla que era gener del 13, iniciant el procés, amb això es va anul·lar aquella declaració, perquè es va dir que una reivindicació d'autodeterminació era impossible amb l'actual Constitució. Però en aquella mateixa resolució es deia que havia, òbviament, diàleg polític entorn a les reivindicacions d'un Parlament autonòmic, inclús encara que fossin precisament per pretendre un horitzó d'autodeterminació. És a dir, és obvi que a Espanya la independència d'una comunitat autònoma es pot demanar. Hi ha partits que en el seu ideari forma part del nucli, el demanar la independència. El conseller d'un partit ho demana. Bueno, per tant, el problema, com tu deies abans, Josep, és com es porta a terme la reivindicació. Clar, què és el que des de l'Estat es reclama? Porti'm vostè un projecte per reformar la Constitució. I com que la sobirania resideix en el conjunt del poble espanyol, que aquesta és l'afirmació de principi més important que fa el govern i que fa també el Tribunal Constitucional amb reiterades sentències, ho debatirem a les Corts. Clar, quina és, entre cometes, la trampa? Que a les Corts Generals, i representant aquesta sobirania de conjunt, mai hi haurà una majoria favorable a que una part del país prengui un altre camí. Gràcies, Josep Maria Brunet, Madrid. Bona nit i bona hora, conseller. Acabem amb... Sí, dues coses. Està clar que la Constitució espanyola és una Constitució que està pensada per ser irreformable. I jo crec que això generarà un alt cost polític per un estat que no serà capaç d'actualitzar-se i de regenerar-se. I l'altra qüestió, i acabo, que volia destacar és, per exemple, ara assistim al debat de la renovació dels membres del Tribunal Constitucional. Els ciutadans saben que els membres del Tribunal Constitucional es proposen per part del Senat, per part del Congrés. Ara toquen els quatre del Senat. Sap qui està proposant el Partit Popular per renovar el Constitucional i que, a més, el proposen com a president? Doncs a un senyor que va ser, durant 17 anys, diputat del Partit Popular. Jo crec que amb aquesta dada ja ens situa una mica en quin és l'ús que està fent el govern del Partit Popular del Tribunal Constitucional, que després li atribueixen la legitimitat de prendre decisions sobre les opinions d'altres parlaments i ho vernissen d'una pàtina jurídica i d'una pàtina neutra, quan en realitat respon a un impuls polític. Conseller, gràcies per tornar al programa. Gràcies. Em quedo amb la possibilitat i la probabilitat que el 2020... hi ha de debò, no hi hagi presó model. I tant de bo fos abans. I tant de bo fos abans, però ja li poso el 2020. Molt bé.